Au, au, quin mal! Estàs bé, Eloi? Sí. On anaves tan ràpid? A les taules que tenen els nens i nenes de sisè. I què hi fan allà? Venen coca i xocolata. Ostres, i on és? A les sortides a l'escola. Pot ser que hi vagi, però quant val? 1 euro la coca i 50 cèntims la xocolata. Ostres, això és una ganga. Ja aniré. Vale, doncs espavila, que s'acaben molt ràpid. Vaja. Les coques que ens faran viatjar.